Què t'ha paregut aquesta festa? Festa? Fiesta, qué fantástica, fantástica esta fiesta. Qué fantástica, fantástica esta fiesta. Esta fiesta con amigos y sin ti. Daniela, que t'he fet una pregunta. Ah, sí, festa. Molt bé, ha estat molt bé. Estava pensant que en tota aquesta experiència ens ha servit per adonar-nos en que tot allò que desitgem amb moltes forces ho podrem aconseguir. Sí? Daniela, hi ha coses més sèries i més importants que podríem desitjar. Tens raó, però tan sols desitjant-ho no podrem aconseguir-ho. Hi haurà que fer alguna cosa més, no? Sí, podríem començar ajudant i estimant a totes les persones que tenim a prop, Els nostres pares, als nostres germans els mestres... i als amics, com els missatges de cadenes de WhatsApp. Podríem crear una cadena d'amor i afecte entre totes les persones del món. Sí, ara podríem començar eixa cadena que viatjarà per tot el món. I com la podríem fer? Molt fàcil, tan sols escrivim un WhatsApp a qui tu vulguis dient-li t'estime molt o també agarrem tots el mòbil, prepareu la gravadora de veu o la càmera de vídeo i graveu aquesta cançó. T'estime molt! Un, dos, tres y... De color són els meus somnis, tot que ella m'he llevat i la son no ve a veure'm quan la lluna s'ha assecat. Salta salto sobre els núvols, sembla que pugui volar. El meu cor fa pampallugues i no deixa de ballar. Quan posem els peus en l'aire, quan posem el cap per avall, quan el trio a la muntanya i el com va contestant. Quan em faig a margarides, la pulsera de colors, vull mirar-te als ulls i dir-te que el que sento és això. T'estimo
cor fa pampallugues i no deixa de ballar.